Saps com funciona el sector elèctric i quins són els agents que hi intervenen? T'ho expliquem. L'energia elèctrica es produeix a les plantes de producció i es volca a la xarxa. Pot ser energia renovable o no renovable. Això ho fan els generadors o productors. Un cop generada, l'electricitat es transporta des de les plantes fins a cada municipi a través de la xarxa de transport. Això és cosa del transportista, que és Red Eléctrica de Espanya. Arriba el torn de la distribuïdora, que és qui porta l'electricitat fins als punts de subministrament, és a dir, fins a casa nostra, i també fa el seguiment de quanta electricitat consumim. A l'àrea metropolitana de Barcelona, és E-Distribución qui s'encarrega de la gestió i el manteniment de la xarxa de distribució. Per tant, per qualsevol avaria o tall de subministrament, ells en són els responsables. La comercialitzadora és qui fa d'intermediari entre la distribuïdora i els consumidors finals, i és l'únic agent del sector que pots escollir. La resta són determinats per l'Estat segons la teva àrea geogràfica. Per últim, qui vetlla pel correcte compliment de la legislació vigent en el sector i sanciona les males pràctiques és la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, que és l'òrgan regulador i s'encarrega de mediar entre tots els agents del mercat elèctric.